Abans que res, agrair-vos la vostra presència, primer de tot. Com deia, dona gust veure la sala així de plena. Agrair també als 5 candidats que han tingut l'amabilitat, la disposició d'acceptar la invitació del diari. Els vull agrair personalment a tots 5. I en definitiva explicar-vos a vosaltres que sou els ciutadans de Sort i els que el dia 24 doncs, anireu a les urnes. No? També vull dir-vos que aquesta és la primera experiència per tots, tant per ells com per mi. Per tant, agrairia una mica de comprensió, no? A l'hora de si alguna cosa no surt bé, si falla algun micro, si, etc. No? És una primera experiència per tots, esperem que positiva també per tots i amb aquesta mentalitat ens ho hem d'agafar. Continuarem. Abans de començar m'agradaria també demanar-vos, sobretot al públic, respecte pels candidats. Cada un té les seves idees, m'agradaria que els escoltéssim, que les respectéssim i després, al final, si tenim temps per fer el torn obert de preguntes, doncs ja tindreu temps de fer la vostra pregunta, però sobretot deixem acabar els documents de cadascun d'ells. També demano respecte entre els candidats, evidentment, espero que així sigui. Començaré bueno, presentant-vos els candidats. Per un costat tenim a Llàtzer Civis, de Convergència i Unió. Per un altre costat tenim a Antonio de Pàdua, de candidatura de Progrés. Tenim també el Lluís Joan Gran, de l'Esquerra Republicana. Aquí a la meva esquerra tenim el Baldo Ferrer, de la CUP. I més enllà tenim el Raimon Monterde, del municipi. Benvinguts a la CIN. Començarem una mica explicant la situació actual de l'Ajuntament de Sort, no? Per partir tots amb una base. La situació actual és la següent. CiU va aconseguir a les eleccions del 2011 8 regidors i Progrés, per sort, en va aconseguir 3. CiU va tenir el 65% dels vots de la ciutadania que va acudir a les urnes, Progrés, per sort, el 24% i el PP el 6%, quedant-se sense representació a l'Ajuntament. Us explicaré ràpidament el format del debat. Hi haurà un primer bloc on cada candidat exposarà el seu programa, tindrà cadascú dels 4 minuts, un segon bloc dividit entre 3, en el qual es parlarà de promoció econòmica i ocupació, de serveis i taxes municipals, en un bloc pensat de manera molt oberta perquè cada partit pugui expressar bastant la seva opinió, i un últim bloc de preguntes ràpides, que seran com esperem que sigui, doncs, preguntes directes, ràpides, que ens interessen a tots. Continuarem demanant 3 compromisos contra la corrupció i en pro de la transparència, un tema que malauradament està molt a la llum del dia. I acabarem amb les conclusions de cadascun de vosaltres 5 i la demanda de vot. Finalment, com us he dit abans, si hi ha temps, doncs, obrirem preguntes del públic. Com hem dit, començarem amb l'exposició del programa. Començarem per la meva dreta, amb Llàtzer Civis de CiU. Molt bé, doncs moltes gràcies, Jordi, i bona nit a tots. Benvinguts, agraït especialment doncs, l'oportunitat que ens dones de compartir aquesta estona i poder parlar en obert, intercanviar doncs, opinions. Els programes que solem presentar són molt extensos i procurem doncs, que abastin totes les àrees en les quals els ajuntaments tenim competència o incidència. Com que hi ha una... Posteriorment doncs, hi haurà oportunitat de tractar temes molt concrets de promoció econòmica, de serveis i finances municipals, doncs jo voldria sintetitzar doncs, no només tenim en mente doncs, aspectes de gestió ordinària, sinó que també procurem doncs, en els nostres programes crear projectes que tinguin, que creïn il·lusió, que donguin projecció al municipi de Sort. I aquests són els que voldria exposar en aquesta primera part. Basat fonamentalment en el que és, en el que són els nostres objectius, la captació de turisme i sobretot destacar en allò que som competitius en els en el riu, en els esports vinculats al riu i en les activitats de natura. Per tant, nosaltres proposem com a grans projectes, com a projectes eix, primerament doncs, la creació d'un centre del rendiment esportiu, sobretot adreçat doncs, a esportistes, a clubs, a federacions que practiquen modalitats outdoor. Segon projecte capdalt per als propers 4 anys i amb l'horitzó posat doncs, en aquest campionat del món del 2019 que hem obtingut juntament amb la Seu d'Urgell, la instal·lació doncs, fixa el riu de
escrúpulos per poder practicar el freestyle, però pensat doncs, com un projecte integrat a l'espai urbà de Sort i que sigui doncs, compartit no només pels esportistes, sinó per tots els ciutadans. Un tercer eix seria la reorganització dels espais del Riuet. Per nosaltres el Riuet és l'artèria verda, és el nostre centre, el parc. Malauradament, doncs, en els darrers anys no hem pogut esmerçar-hi els esforços i els recursos necessaris i, per tant, proposem una millora, una actualització de les instal·lacions, atenent sobretot doncs, als interessos dels diferents col·lectius que l'utilitzen, i aquí crec que la participació ciutadana, les propostes que es puguin venir dels veïns són fonamentals. I darrerament, doncs, un projecte crec que hauria de servir per dinamitzar la Vall d'Àssua. Sabem que la Vall d'Àssua doncs, està una part de la Vall d'Àssua dins de l'àrea d'influència del Parc Nacional, és entrada, és punt d'informació i mereix doncs, una especial atenció doncs, per afavorir doncs, aquesta dinamització econòmica que arrel de la desaparició de l'estació de muntanya de Llessui crec que ha perdut. I el que proposem doncs, és un projecte d'art contemporani integrat doncs, a la Iglesia Parroquial de Seurí, en la qual l'artista Santi Moix, reconegut internacionalment, un pintor doncs, que ha passat part dels millors moments de la seva vida a Seurí, està disposat a desenvolupar i en el qual l'Ajuntament i evidentment la nostra candidatura hi creu especialment. Integrar art contemporani en un edifici patrimonial que té un origen romànic i que, com us dic, crec que ha de comportar doncs, un atractiu importantíssim per la Vall d'Àssua. I si a més doncs, aquí posem el complement doncs, del punt d'informació turística del Parc Nacional, el Museu del Pastor i també doncs, un projecte que està ja en marxa de conversió de la UPLA, de l'edifici emblemàtic del Tron, també en un centre d'informació i exposició, doncs acabaríem doncs, d'arredonir aquest projecte de dinamització de la Vall d'Àssua. Molt bé, moltes gràcies, Llàtzer. Continuem amb candidatura de Progrés, amb Antonio. Endavant, com vulguis. Bé, jo tractaré de ser el màxim esquemàtic per obrir sobretot preguntes al públic, que crec que és el més important. En el nostre programa hem cregut convenient partir de les coses que creiem que són més fonamentals. La situació, la crisi que vivim actualment, comporta que la feina sigui el principal problema de la nostra societat. Entenem que els nostres joves tenen que marxar de les nostres contrades i no poden retornar perquè no hi ha possibilitats de feina per a tots. Lligant amb això, entenem que hem de tirar endavant projectes que siguin realment viables. El nostre poble no s'ha fet ara, té una història. Els equips que han estat al govern han deixat una herència i nosaltres creiem que en aquest punt hi ha un aspecte molt important que és projectes que es puguin realment tirar endavant. A la feina nosaltres creiem que s'ha de crear una central elèctrica nova per precisament dotar de recursos al nostre ajuntament, recursos que disposem perquè tenim un riu que és el Noguera Pallaresa que l'únic que hem de fer és fer la sol·licitud en aquest cas a Saragossa de l'increment del nivell d'aigua que ens permetim treballar i aprofitar també la central antiga. Amb educació hem de buscar una forma de que permeti realitzar millores dels nostres equipaments. Tenim una escola, diguéssim, nova, que podem estar tots satisfets, però per una altra banda tenim un tema punyent a l'actualitat, que és la biblioteca. La biblioteca demostra una mica la forma de treballar del nostre ajuntament, tot una mica sempre a correcuita i a l'últim moment, i buscant solucions parxades per tot. En aquest aspecte també hi hem d'afegir la guarderia. La guarderia, com sabeu,
està situada i ubicada pues, on han pogut, allí en un local que teníem pues, que vam poder llogar i que ens permet pues, ràpidament ubicar-hi i centrar les coses, però nosaltres creiem que hi ha possibles localitzacions millors que permetrien conjuntar i permetre als pares poder tindre una forma de poder conciliar els temps de treball i laborals. Podria estar, per exemple, al cantó del centre d'ensenyament. En quant a sanitat, hauríem d'augmentar els serveis a la nostra comarca. Som el que som. Tenim una població petita, però ens mereixem els mateixos recursos que tenen a les altres comarques. No tenim cap hospital, tenim un CAP, però el que no pot ser... El que no pot ser és que ens facin retallades. Amb urbanisme hem de crear un poble amb pàrquings i fer que la circulació sigui molt més ràpida. Hem de demanar una infraestructura importantíssima per a la nostra comarca, el túnel de la Bonaigua. Hem d'estar connectats a Europa, no podem estar aïllats. Som l'única comarca del Pirineu que estem realment aïllats de la resta d'Europa. Amb agricultura hem de recolzar el sector primari, hem de permetre que es pugui fer un aprofitament millor de la sala d'especejament, la carn de caça, la biomassa... Antonio, sisplau, hem de donar per acabat, sabem que són 4 minuts per candidatura, sí. Un de restes de compliment a tots i cadascun de nosaltres. Entenc. Continuarem amb l'exposició amb Esquerra Republicana, amb el senyor Lluís Jornà. Sí, bona tarda. Sencins, eh? Va. Vale. Per si no ho parlaria sol. Bé, ja et deixaria temps perquè m'han estat menys. Aquest de menys perquè hi ha hagut una situació una mica no ben bé agradable a última hora. Nosaltres vam preparar el programa d'acord amb el que havíem parlat. Vam fer l'exposició del projecte, la volíem fer perquè hi ha nanes joves de la llista que es feia molta il·lusió, se l'han treballat moltíssim i avui a última hora no ha pogut ser. I ara estan allà sentades a esperar això, i això per nosaltres ha sigut un moment de dubte, i inclús el dubte no assistir al debat, però al final, la coherència, suposo que és important i hem decidit assistir. Però molt bé, això com a aclariment des d'entrada. De en quant a projectes, de tots els candidats o els que ens presentem sempre, és evident que si ens presentem en una llista és que ens presentem perquè tenim idees per millorar, per avançar, això és indubtable, no? El fer llistat de projectes o de millores o necessitats sempre és molt complex, sabeu? Perquè, esclar, després en parlar el debat diu què és el que falta i què és el que sobra? Home, faltar però no falta res, sobre tampoc no ho sabem. És difícil analitzar un programa que nosaltres volem bé de tots, del més ben complet que hem pogut fer, puntualitzant tots els punts perquè hem pensat que eren punts interessants, però clar, a l'hora de redactar existeix un problema, jo l'he dit moltes altres vegades, és una desconnexió real entre l'administració pública i els usuaris, o sigui, el que som és la gent del carrer, no? Clar, quan parles que falta de malament de taxes, molt bé, però no sabem com està el tema. Projectes, clar que n'hauríem de fer, hi ha moltes coses a fer, si algú ha una tendència d'esperar, per exemple, la biblioteca pública, home, ja seria hora que ho acabem, no sé, perquè també hem d'estudiar una mica, ja podrien medis més avançats per llegir, però no ens fa falta, no ens fa falta, no és normal que una capital de comarca, que després en farem suposo tots, estem 12 anys pensant en els burros de pedra que estan allà al ciment i que ningú sap què en farem, home, no pot ser, això al segle XX ja no és normal. O d'altres instal·lacions, i ho dic perquè jo és la tercera vegada que vinc a l'Ajuntament de Sabadell, vaig estar allà 12 anys i després posteriorment vaig estar 4 més, però jo fa 20 anys que els programes portàvem la piscina de sort, jo fa vergonya venir a parlar de la piscina de sort, perquè han passat 20 anys i encara estic només puros per allà, no sé. Clar, tot això d'aquí pesa, això d'aquí ho hem de tenir en compte, perquè si no acabem coses no cal començar més, si no fem coses ben fetes no cal que fem programes, per què? Per què fem programes? I expliquem tot una cosa molt sofisticada si després no en complim, és que no pot ser, hauríem de ser serios amb això, hem de ser serios i anar tots a un camí i saber el que és positiu, perquè no pot ser que el Pallars, cada Pallarès tingui 3 barrets, jo tinc 3 barrets normalment si diu 2, no, perquè uns d'entro la via i nosaltres fem un altre, us fem un projecte tots molt conscients que és interessant, sabrem, som capaços de posar la marxa si realment
sou bonic, o sigui, anem comprant, no ho sé. Per tant, me limito a fer una explicació general sense entrar en tema de projecte, pues seu l'estrellar que ben bé el guió que m'estàs presentant, però bueno, digut el canvi que hi ha hagut en hora, i a mi ens ha fet molta il·lusió que l'Anna l'ha presentat, que l'Anna que va a la llista tercera, que s'ha treballat moltíssim i li feia il·lusió, perquè a més són gent jove que hi han d'entrar, nosaltres ja no estem pel rol massa temps, no? Però clar, jo he intentat cobrir una mica això per fer una mica, és a dir, per estar al debat, però amb aquesta excepció. Nosaltres el projecte l'hem fet, els nanos l'han treballat, és el seu projecte seu, per tant, si el voleu, llegir, estar a les mans del que vulgui i que sigui que l'expliquin personalment a cadascú quan vos deguin. Jo hauria acabat la intervenció i estaria ara, vale? Jo sé que Lluís, el que comentes, i ho accepto, que també vull deixar clar que des del primer moment sí. El debat era de candidats. D'acord. El que es debat és la introducció, la presentació i el posterior debat, per tant. No hi ha problema, sí, sí. Amb un altre tema, ja hi ha hagut un error, us demano disculpes, però amb aquest concret no ho parlarem. Molt bé. Endavant. Passem a parlar-ho i arreglar-ho. Continuarem amb el Baldo Ferrer de la CUP. Endavant. Bé. Bona nit, des de la CUP no farem un decàleg de propostes perquè pensem que no és el dia 17, que és la nostra presentació. En aquest sentit, el que sí que direm és que pensem que estem davant d'una crisi de legitimitat de les institucions i de la pròpia classe política. Aquesta crisi no ens l'hem inventat la ciutadania, aquesta crisi és fruit de les llistes fantasma, és fruit de la corrupció, és fruit de l'opacitat, és fruit de la poca capacitat d'incidència que tenim les persones sobre les accions que succeeixen dins dels nostres ajuntaments. En aquest sentit pensem que és aquesta mala pràctica i aquesta manera de fer vella política la que fa que la gent tingui una desídia i un desengany envers la política del dia a dia. Així doncs, des de la CUP pensem que hi ha tres posicionaments possibles envers aquesta crisi institucional i de les classes polítiques. Una d'elles és l'immobilisme. L'immobilisme seria pensar, no hi podem fer res, no canviarem res. Des del nostre punt de vista pensem que és poc valent i poc intel·ligent. Una altra manera d'afrontar aquesta crisi seria la regeneració democràtica. Seria posar aquells petits parxes sota les línies vermelles que mantenen en alerta la població, però no atacar de socarrel el problema. En aquest sentit, la CUP fa una aposta clara per la ruptura i la radicalitat democràtica. Què entenem i què vol dir ruptura i radicalitat democràtica? Per nosaltres pensem que les nostres institucions, d'una vegada per totes, i sense entendre-hi del color polític que les estigui governant, hi ha d'haver transparència, participació i ètica política. Transparència entesa com l'accés a tota informació dels assumptes municipals, una cosa tan bàsica com que un veí pugui accedir a tot el que succeeix en el seu ajuntament. La participació entesa com la manera més clara de democràcia real. Què vol dir? Tota acció política ha de ser des de i per la ciutadania. I per últim, l'ètica. L'ètica hauria d'estar ja dintre de la nostra pròpia política. Què vol dir? Limitació de mandats, limitació de sous i molts altres exemples que si veniu el diumenge tractarem de posar sobre la taula. Dit això, evidentment, el nostre projecte no es centra tan sols en aportar participació i transparència dins de l'Ajuntament, tot i que pensem que és clau. I és clau per recuperar el poder que ens mereixem la ciutadania. El nostre projecte va més enllà. Pensem que a dia d'avui des de l'Ajuntament es funciona el que diríem a salto de mata. No hi ha un projecte de futur, no veiem l'horitzó al que volem arribar perquè ningú s'ha parat a pensar on volem arribar i en aquest sentit no hi ha una planificació estratègica dins del nostre propi Ajuntament. Això fa que anem apedaçant els petits problemes que apareixen durant el dia a dia, però no veiem mai l'horitzó al que volem arribar perquè ni nosaltres mateixos ens hem assentat a planificar-lo. Una segona aposta de la nostra organització és la cultura, l'educació i la joventut. En quin sentit? Molt senzill. Pensem que és la inversió de futur. Invertir en educació, cultura i joventut és invertir en futur, invertir en capital humà, és fer que el nostre municipi el dia de demà sigui un municipi a l'altura de molts altres municipis que pensem que a dia d'avui no ho és. Finalment, sinó un altre punt, la pagesia. Cal vetllar per la pagesia. Cal vetllar per la pagesia, però no només vetllar-hi i no només dir la pagesia és un valor afegit del nostre municipi i com a tal pensem que cal cuidar-la, assessorar-la,
i a part apostar per un relleu generacional, Finalment, entenem que el nostre consistori ha de vetllar per lluitar pels drets socials i els serveis públics. Què entenem? No podem apostar tan sols per una política local, perquè si apostem per una política tan sols local i municipal, estem avesats a la derrota. S'ha de fer una proposta local, comarcal i nacional. En aquest sentit, nosaltres volem un ajuntament que es pugui posicionar públicament sempre que hi hagi qualsevol agressió cap als nostres serveis i cap a la nostra ciutadania. No tan sols, d'acord, no tan sols a nivell local, sinó a nivell nacional i comarcal. I ja per acabar, pel que fa a impuls econòmic i ocupació, cal apostar d'una vegada per totes pel comerç local i per les empreses locals. Moltes gràcies, Valdo. Seguirem amb les posicions dels programes electorals amb el municipi, amb el Raimon Monterde. Raimon, quan vulguis. Bona nit a tots. Gràcies per venir. En primer lloc us explicaré una mica el que és FEM Municipi. FEM Municipi és un partit independent creat al municipi de Sort i amb un objectiu concret, que és treballar pel municipi però en clau comarcal. El projecte fa un any i una mica més, un any i mig, que estem en aquest projecte i creiem que Sort, com a capital de comarca, ha de tirar del carro. Com a eixos principals del nostre programa, els nomenaré molt generalment. En primer lloc, i crec que ens diferenciem d'algunes de les forces polítiques que hi ha aquí, és la manera de funcionar. Una manera de funcionar diferent, més participativa, donar participació al ciutadà, i la manera de treballar és per grups de treball. És a dir, no un regidor decideix el que passa en una regidoria o en diverses, sinó que el que hi ha és un grup de treball a darrere per treballar per un projecte i d'aquest grup surt la proposta que prèviament ha sortit del poble. El que no pot ser és que ens imposin coses com pot ser el porta a porta o coses que no s'han debatut a nivell de ciutadania. Segon punt seria donar importància als nuclis agregats, creant una regidoria de pobles. Creiem que els pobles del municipi estan bastant deixats de la mà de Déu i el que volem és crear aquesta regidoria per tenir un referent, que els pobles tinguin un referent, un regidor al qual s'hagin de dirigir per presentar les seves queixes, per tirar endavant projectes que puguin portar a cap als nuclis agregats, etcètera, etcètera. També demanem o també aportem solucions definitives per infraestructures municipals com són piscina, biblioteca, llar d'infants, ajuntament, vies públiques, castell, central hidroelèctrica, escorxador i sala de despesa, etc. I també ens agradaria saber per què aquestes infraestructures, que moltes no s'han fet o moltes estan a mitges, el per què s'han quedat així. Perquè entenem que si s'ha aprovat el projecte és perquè hi ha un fons i uns diners a darrere per tirar endavant totes aquestes infraestructures. També a nivell de salut seria interessant impulsar un projecte d'aprofitament de la sala de radiografies del Cap de Sort. Tenim una sala que té tots els materials, tot el necessari per fer radiografies i per fer una bona visita d'urgències i s'aprofita un dia a la setmana. I això no ho acabem d'entendre. I a part, a més, el Cap de Sort, una demanda de molts més especialistes al camp. Donar suport a la gent més desfavorida també col·laborant directament amb associacions o amb serveis socials o organitzacions que gestionen el banc d'aliments, el banc de roba, etc. A nivell de turisme i esports, que crec que és un tema bastant important aquí al municipi. Primer de tot, relació directa entre empreses, ajuntament i població. Entre tots, el que hem de fer és marcar un full de ruta. El que no pot ser és que cadascú vagi pel seu compte, com està passant ara mateix. Perquè això no té cap sentit, no ens porta enlloc i diem que tenim un municipi turístic, però, hòstia, no hi ha projecte de municipi turístic.
Exemples, el que no pot ser és que sí, que s'otorgui el campionat del món de piragüisme el 2019 i la gent no ho sàpiga, o ho sàpiga el dia que s'otorgui el campionat. Això jo no, a mi no em cap al cap. Es queda mig minut. Mig minut. Bueno, a part de crear productes nous a nivell de turístic com entrada a Parc Nacional, per Llessui, impulsar el tema del senderisme i el turisme familiar, també cal mantenir i promocionar els productes que ja tenim. Sobretot, recolzament directe a totes les associacions esportives i culturals que generin iniciatives al municipi. I també donar suport, o el suport que es mereixen, als artesans i als petits productors de matèries agroalimentàries, perquè són un patrimoni humà. Ho hauríem de deixar aquí, Raimon. Vale, moltes gràcies. Donarem per tancada. Gràcies a tots cinc. Donarem per tancada el primer bloc temàtic de l'exposició de programa.